que Catalunya és una nació que vol ser respectada, que vol participar del procés de construcció europea, que és on trobarem la nostra plenitud, que vol un tracte fiscal just a l'Espanya, que n'hi diem pacte fiscal, i que ha de tenir com a nació el dret a decidir, el dret a decidir el seu futur. En consulta o referèndum hem de poder decidir el nostre futur.